Estimats opositors i opositores d'Oposites Fàcil, anem amb una nova ronda de test comentats OEF. Comencem. Quants títols té la Constitució espanyola? Ojo amb aquesta pregunta, perquè moltes persones s'equivoquen. Té 11 títols, que són 10 més el preliminar, però en són 11. Quins són els valors superiors de l'ordenament jurídic del nostre estat, segons l'article 1 de la Constitució? Quins diries? Cura amb aquestes preguntes perquè tots s'assemblen molt. Doncs bé, són la llibertat, la justícia, la igualtat i el pluralisme polític. Ves amb cura, perquè el A i el B podries confondre't, perquè només es diferencia la paraula llibertat i legalitat. Següent pregunta. El deure de defensar Espanya, després de la desaparició de l'obligatorietat del servei militar en el 2002, és encara vigent? Ai, aquesta et podria fer dubtar una miqueta. Doncs sí, és el deure de defensar Espanya. Segons l'article 30.1 de la nostra Constitució, diu que tots tenim tant el dret com el deure de defensar Espanya. La Constitució espanyola es pot reformar mitjançant què? Una llei orgànica? Una llei ordinària? O d'alguna forma més específica? Efectivament, segons els articles del 166 al 169 de la Constitució espanyola, mitjançant un procediment concret de reforma, indicat per la pròpia Constitució. Segons l'article 14 de la Constitució, són iguals davant la llei? Aquesta és aquella típica pregunta que si estudies a partir d'un resum o no et llegeixes la Constitució textualment, no podries resoldre. Qualsevol ciutadà, tots els ciutadans, els espanyols... És una pregunta que has de saber la literalitat de la llei. Doncs bé, l'article 14 es refereix a tots els espanyols. La Constitució diu que la sobirania nacional resideix en qui? En el poble, en el rei, en el príncep, en les Corts Generals? Doncs molt bé, segons l'article 2 de la Constitució espanyola, en el poble espanyol. Moltíssimes gràcies per la teva atenció.